Per l'Ajuntament de Font-romeu, la sentència del Tribunal d'Apel·lació de Montpellier que condemna aquest municipi a pagar 1 milió d'euros per un accident d'esquí que va deixar tetraplègic a una noia ara fa prop de 15 anys ha estat com una galleda d'aigua freda. Per l'alcalde del poble, si mai aquesta sentència fa jurisprudència, la situació podria ràpidament esdevenir inaguantable i no només per a Font-romeu. En matèria jurídica, espero que les pròximes sentències dels jutges estaran més conforme amb la realitat. Penso que en aquest cas, aquesta decisió no s'ha tingut en compte ni l'entorn natural ni l'entorn de la neu. Pels responsables de l'estació d'esquí, que avui estava tancada pels nombrosos desperfectes causats pel temporal de vent de la nit passada, vetllar per la seguretat dels clients és la màxima prioritat. Totes les mesures de seguretat que es prenen evolucionen cada any i són cada vegada més eficients. No cal que n'hi hagi més. Cada estació protegeix molt bé les seves pistes, però el client també ha de prendre consciència que el risc zero no existeix. A l'estat francès és la primera vegada que un municipi està condemnat per un cas com aquest. La decisió de recórrer la sentència està en mans de les asseguradores, ja que són elles i no l'Ajuntament que hauran d'indemnitzar la víctima. Per Catalunya TV3, Font-romeu.